i va tatxar el que deia de l'addicte al glorioso Movimiento Nacional. Pel motiu que sigui, el comissari de policia a qui va anar a parar les mans aquest paper no se'n va donar i li van concedir el permís, cosa que ell el va deixar astorat. Però l'any següent, que es va haver de repetir la mateixa formalitat, torna a repetir ell la mateixa jugada i el segon comissari, quan ho va veure, es va esverar i, evidentment, ja no va tenir mai més el permís de fer de detectiu. L'any 1985, després d'haver escrit Tot o Nul, vaig decidir deixar d'escriure. Després dels premis Víctor Català, Sant Jordi, Prudenci Bertrana i, per cert, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, la gent del qual m'han encarregat aquest guió per fer un vídeo, i després d'una multitud de papers escrits, tinc por a repetir-me. Encara que hi ha alguna cosa més, hi ha aquesta desgana immensa que s'apodera de mi un cop acabada l'obra. A la meva alegria d'haver-la reeixida s'hi afegeix el cansament, el temor. De sobte, em trobo buit. Aquella obra, aquell grapat de quartilles, s'apila davant meu sobre la taula com un testament. Gairebé estic segur que no escriuré res més. No podré escriure mai més res. Mm-hmm.